gràcies, això era I Don't Know Flight. Ara començaré a tocar peces només del 19, del 12, però per fer una mica de mitja part m'agradaria demanar la col·laboració d'algú del públic que simplement haurà d'apretar uns botons amb el ratolí. Us explicaré un experiment que farem, alguna vegada l'hem fet i ha sigut força curiós. Bueno, qui surti, l'únic que haurà de fer, doncs, aquí no es veu gaire bé, però aquí sí que ho veureu, hi ha tota una colla de caselles, de quadradets, i l'únic que s'ha de fer és seleccionar... Va seleccionant els quadradets i depèn dels quadrats que selecciones, fa unes melodies o unes altres. Bueno, hi ha infinites melodies, depèn del que tu triguis. La qüestió és que algú de vosaltres em seleccioni els quadrets i intentaré improvisar alguna cosa decent a sobre, a veure si em desurro alguna cosa. Llavors, algun voluntari o voluntària? Endavant. Vale. Thank you.